Hola a tothom, soc Yolanda Fernández, soc professora de Física i Química de l'Institut Mercè Rodoreda i us explicaré ara a continuació quins són els recursos que disposem per portar la nanotecnologia a l'aula. Us compartiré una presentació. Aquesta presentació després la tindreu disponible, per tant, ara l'anem passant, però després no patiu que la podreu tenir amb totes les adreces i tot el que comentarem. Aquí teniu el meu correu també, per si voleu escriure'm, per qualsevol dubte, doncs us contestaré sense cap problema. Primer veurem per què són necessaris aquests coneixements, de quins recursos disposem i després de forma més concreta què és el que ens ofereix el programa Nanoeduca. Mireu, ja sabeu, heu vist que la nanotecnologia la tenim al nostre voltant. Per exemple, la trobem en fibres més lleugeres que es fan servir per calçats, per sacs de dormir, per materials de muntanya. Això ho tenim avui en dia. O tenim pastes de dents amb nanopartícules, pastes de dents remineralitzadores. O també netejadors que usen alguna tecnologia nanotecnològica per pantalles, per ulleres, etc. O també ens trobem, per exemple, el nanoxidil, que és un nou compost per la caiguda del cabell, que té menys efectes secundaris que el minoxidil, que és el que s'utilitza habitualment. Per tant, està a tot arreu. La societat, per tant, necessita aquests coneixements. Fixem-nos en concret per què. D'entrada, perquè la ciència és cultura i la nanotecnologia es troba dins d'aquesta ciència. La ciutadania, a través dels seus impostos, contribueix a les activitats de desenvolupament d'aquesta disciplina. La ciutadania és, ja ho hem vist, i serà consumidora cada cop més de nanoproductes, per tant té dret a saber els seus beneficis i els seus riscos. Part de la ciutadania serà personal laboral que haurà de treballar en processos de fabricació i manipulació de productes nanotecnològics i haurà de conèixer quins riscos hi ha. Molts dels negocis de nous emprenedors estaran basats en aquesta disciplina. Hi haurà ofertes de treball futures on el jovent que avui en dia tenim a les aules podrà treballar. De fet, hi haurà en pocs anys una revolució amb la producció de productes basats en la nanociència i en la tecnologia. Per tant, hem de conèixer i, sobretot, com sempre que s'introdueix qualsevol tecnologia nova, la societat té dret a saber quines implicacions ètiques i mediambientals implica. Però realment el que sap la gent de nanotecnologia és molt poc. Mireu aquest estudi, que és una mica antic, del 2012, però que realment no deu haver canviat molt, diu que només 3 de cada 4 ciutadans europeus saben realment el que és la nanotecnologia i dins la població espanyola, fixeu-vos, només una noció així clara la té el 5%, per tant, molt poc. Anem a intentar canviar una mica això. Quins recursos tenim? Qui proposa aquests recursos? Doncs d'una banda poden ser iniciatives governamentals, d'estats o locals, universitats i centres de recerca o museus de la ciència. I aquests recursos estan fets o bé per personal docent, o bé per professorat de primària i secundària, bé per investigadors en didàctica i pedagogia o en nanociència i nanotecnologia, per departaments, conselleries o divulgadors científics. Els recursos tenen diferents finalitats. Alguns simplement són estadístiques, indicadors, però d'altres són material educatiu i divulgatiu o informació tècnica concreta sobre empreses que es dediquen a aquest camp. I, per tant, aquests recursos poden anar dirigits a alumnes, a professorats, a societat en general, a empreses i institucions. Anem a començar primer amb recursos globals, és a dir, de webs que venen de tot el món. Després passarem a recursos més concrets del nostre entorn i, en concret, després, amb el que ens ofereix el programa Nanoeduca. De recursos globals tenim aquesta web, l'Estat Nano, on tenim estadístiques i indicadors a nivell mundial. Hi ha publicacions i patents, llistats de nanoproductes, llistats d'aplicacions i d'empreses que produeixen aquest tipus de dispositius, d'aparells, de substàncies. Tenim, com a material educatiu, hi ha moltíssima cosa, molta d'ella està en anglès, alguna altra en francès, i també tenim alguna cosa en castellà. Tenim, per exemple, el NanoGov, aquí on tenim fulletons informatius i bases de dades per materials per a alumnat i professorats. Tenim el National Nanotechnology Infrastructure Network, aquí tenim també fulletons, material docent per fer activitats i classes per a alumnat i professorat, tenim guies didàctiques i força material audiovisual. Això està en anglès, veieu que la majoria estan en anglès. Tenim la web del NICE, que ens proposen activitats curtes, activitats llargues,
fòrums, lliçons, força material. També material audiovisual i imprimible. Tenim la web de Nano4Me. Aquesta sí que tenim l'opció de posar-la en castellà. En castellà tenim un glossari de termes, uns mòduls introductoris i material per a estudis postobligatoris. Una web per a alumnes més petits, la Nanozone, on tot és una miqueta com més visual i més senzillet. També és força interessant. Tenim aquesta web suïssa. Aquí el material està en francès i tenim informació sobre l'univers nano. Aquí també tenim per totes les edats diferents idees que ens donen per poder portar les classes i també un apartat pels professors. Tenim la web de Nanosmile, que té una sèrie de material de formació que no està accessible, però sí està accessible la informació tècnica i les aplicacions i la informació sobre seguretat. El mateix que passa amb Nanoschool, que també ens donen el mateix tipus d'informació. I ens trobem també NanoU, que és una de les primeres webs que es va fer al principi de tot, de l'inici de la nanotecnologia. Aquesta web ara crec que no està activa per poder interaccionar amb ella, però sí que hi ha molt material interessant i tenim un apartat per poder-ho fer en castellà. Hi ha tota una part sobre acerca de nano, de què va la nanotecnologia, una part de nanolaboratori on hi ha un nanolaboratori virtual molt interessant i també ens expliquen un parell d'experiments, la part de nanodiàleg on es plantegen jocs de cartes i de rol, una part de jocs d'ordinador relacionats amb la nanotecnologia i tot un apartat pels professors on podem descarregar-nos una sèrie d'experiments per fer l'aula, on ens explica tot el material, hi ha material pels alumnes i pels professors. També tenim una altra web, la NanoOpinion, on tenim un llistat de nanoproductes i resultats d'enquestes que s'han plantejat a la població, preguntes de l'estil ¿qué piensa realmente la gente sobre las nanotecnologías? ¿Cómo nos imaginamos nuestro futuro con las nanotecnologías? Això és el que trobem en aquesta web. També tenim NanoDiv, que té una sèrie de publicacions i material multimèdia, d'introducció, unes fitxes didàctiques, aplicacions, implicacions socials i riscos i també ens dona uns quants enllaços d'interès. També tenim la web del CSIC, concretament de l'Institut de Ciència de Materials de Madrid, on a nivell divulgatiu una sèrie de fitxes sobre què sabemos de nanotecnologia, una sèrie de vídeos i d'altres documents. El canal ULED ens planteja també un curs online de vídeo sobre nanotecnologia que té 17 capítols. Si volem ampliar els nostres coneixements, doncs també està força bé. O la Universitat de Saragossa, l'UNIZAR, que també ha apostat fort per la nanotecnologia i ens teniu sempre, fixeu-vos l'adreça aquí sota. Si no voleu web i volem material més tangible, doncs tenim uns llibres més adreçats a nens més petits, són els llibres de la Laura i en Joan. O si voleu ja més per secundària, potser tindríem l'aventura de Berta Nanoland, tot i que aquest llibre té moltes capes i es pot fer servir per nivells més baixos com més alts. Aquest és un llibre que ha fet el director d'aquest curs de Nanoeducar. Si ens posem ja no a nivell global, sinó a nivell nostre, de material educatiu que tenim al nostre entorn, doncs tenim que el material que podem trobar és com una mena de col·laboració entre l'Autònoma, la Universitat de Barcelona a través dels Centres Científics i Tecnològics, l'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia i el CSIRE. Més en concret, fixeu-vos, la Universitat de Barcelona té aquesta mena de pàgina web de Nanodivulga on podem trobar una sèrie de recursos interessants. Trobem també, fixeu-vos, per exemple, la possibilitat de tutoritzar els treballs de recerca de batxillerat. L'Institut Català de Nanociència i Nanotecnologia també planteja aquesta possibilitat de tutorització, també la possibilitat de fer xerrades a centres, no seria a l'apartat del Outreach. La Universitat Autònoma també fa visites guiades al Lab Nano, ens planteja la possibilitat de, ja el coneixereu, d'estar en el programa Argó i dins d'aquest la possibilitat de tutoritzar treballs de recerca, fan també la Setmana de la Ciència,
Els dissabtes de la física, on segurament també podeu haver enviat algun dels vostres alumnes. També tenim el Festival de Nanociència i Nanotecnologia, que esperem aquest curs a veure si el podem fer, que és una jornada on podem portar els nostres alumnes i durant tot un matí fan jocs de rol, experiments, xerrades, és una immersió total en aquest món i s'ho passen realment molt bé. I també la web del CSIRE, que té un apartat de nanotecnologia on podeu veure quins són els recursos que ens ofereixen, a part de poder-los, per exemple, demanar el nanokit a través d'ells o a través directament del vostre centre de recursos. Anem a centrar-nos en Nanoeduca, el que és aquest programa, i el programa té, com veieu, 3 parts. Una part de formació, la part del nanokit en concret, que és el que podem portar a l'aula per fer els experiments, i finalment una part de concurs. En la formació tenim aquest curs que estem fent ara, es planteja a vegades un curs d'estiu d'actualització i també, si es precisa i si hi ha demanda, hi ha la possibilitat de fer sessions puntuals a professorat. La part del nanokit és la que ara ens centrarem una mica més. Aquí teniu una foto de, no sé si l'heu vist, que és com una caixa d'eines on tenim tot el material per fer diferents experiències. I la part del concurs. Sabeu que quan acabem tot això, amb els alumnes, quan haguem fet amb ells les experiències a l'aula, se'ns demanarà fer un vídeo descriptiu de l'experiència donant resposta a un repte i també fer un pòster que s'haurà de defensar davant d'un jurat, un pòster científic. Aleshores, en el programa aquest Nanoeduca, el que trobarem dins del kit són una sèrie de fitxes, unes adreçades a professors i d'altres adreçades als alumnes. Aleshores, es tracten una sèrie de temes, com són les superfícies hidròfobes, la nanoencapsulació, els materials amb propietats especials, els ferrofluids aplicats a nanomedicina, les nanopartícules de plata, els piezoelèctrics, el microscopi de forces atòmiques i una part dedicada més a la part ètica, la nanotecnologia com a oportunitat o com a perill. Aleshores, veureu que sempre hi ha el títol de la seqüència didàctica, la seva descripció general i on convé aplicar-la, és a dir, dins de quines assignatures i a quins nivells. Aleshores, els continguts que té, d'una manera molt més específica, ja ens diu quina matèria, a quin bloc curricular convé aplicar-ho i quins són els continguts claus, a quins continguts claus faria referència. Aleshores, per exemple, aquí teniu un exemple de les nanopartícules de plata, molt més especificat, tot el que seria per què dissenyem, per què volem que els alumnes aprenguin això i la seqüència d'activitats. Aquí també l'activitat, quins objectius té, quines accions es demanen a l'alumnat i quins són els motius d'aquestes accions. Aleshores, per exemple, això seria una foto d'una fitxa on hi ha una petita explicació, algun tros de lectura, d'on han de treure conclusions. I aleshores, aquí el que passarem és a veure diferents casos. Per exemple, en el cas de les nanopartícules de plata, el primer que hem de saber és quina és la diferència entre la plata metàl·lica, la plata col·loide i les nanopartícules de plata. Aleshores, hi ha una sèrie de fotografies on se'ns explica això, se'ns explica també una miqueta l'efecte Tyndall, quina és la diferència entre una dissolució vertadera i una dissolució col·loidal, diríem. Veieu que els gràfics són de gran qualitat. Aleshores ens planteja la possibilitat de fer una experiència amb llevat i veure com afecta a la fermentació del llevat la presència o no de nanopartícules de plata i quines són les aplicacions d'aquestes nanopartícules que, com es veu amb l'experiència amb el llevat, tenen aquesta funció de bloquejar els processos biològics, això implica que poden tenir diferents aplicacions bactericides. Per exemple, en l'apartat de l'activitat de les superfícies hidròfobes se'ns planteja el que és l'efecte lotus, aquest efecte en el qual les gotes d'aigua corren per sobre la superfície i no mullen el material. Aleshores ens hem de plantejar com està relacionada la mullabilitat amb la hidrofobicitat del material. Per això se'ns explica el que seria l'angle de contacte i com es pot mesurar, se'ns planteja la possibilitat de fer un experiment. Se'ns dona l'explicació a nivell de nanotecnologia, quin seria l'explicació de per què una gota no mulla, i fixeu-vos, si ens fixem en l'estructura, a nivell microscòpic podríem veure que realment una estructura que és llisa
la gota està escampada i per tant mulla, però amb una estructura, amb aquesta mena de punxes com és a nivell nanomètric a la fulla de lotus, doncs ens podem trobar l'explicació de per què aquestes gotes no mullen la superfície. I això depèn de l'angle de contacte, d'aquest angle que se'ns marca aquí. Quines aplicacions pot tenir això? Doncs ja veieu, des de mòbils que no es mullin, a roba que no es taca, etc. En el cas de la nanoencapsulació, si ens fixem en nanomicrocàpsules, quina mida han de tenir, quins avantatges té, quines característiques ha de tenir allò que encapsula, per què serveix. Aquí tenim un munt d'aplicacions en cosmètica, en alimentació. Aleshores, sí que se'ls planteja també la possibilitat de fer aquesta preparació de macrocàpsules, de fer esferificacions. Això es fa amb alginat de sodi i clorur de calci. Es fa una barreja primer, per exemple, aquí suposo que han fet Coca-Cola, que els agrada molt la Coca-Cola amb l'alginat de sodi, es barreja i això es deixa caure sobre una dissolució de clorur de calci. Aleshores es van formant les diferents càpsules. Es tracta que l'alginat de sodi adquireix una forma que es diu de capsa d'ous i conté a dins aquell material que hem volgut encapsular. Tot això ho trobem explicat al detall amb aquestes fitxes. Pel que fa a nanomedicina, hi ha una experiència sobre els ferrofluids, un fluid molt especial, fixeu-vos que actua d'una manera particular sota l'acció d'un imant. Aleshores, això pot tenir aplicacions en medicina a nivell que aquest ferrofluid es pot transportar a un teixit malalt, a cèl·lules canceroses, per exemple, i un cop arribi allà, perquè arribi allà se l'ha de dirigir, se'l pot dirigir funcionalitzant les nanocàpsules, doncs un cop arribi allà fer-li un tractament tèrmic, per exemple, perquè el fluid es mogui i per fricció elimini les cèl·lules canceroses. També hi ha un altre apartat, hem vist, de materials amb propietats especials, com pot ser el nitinol. El nitinol és un aliatge de níquel i titani amb unes determinades proporcions i té la característica que quan se l'escalfa adquireix la forma que tenia original. Es pot deformar, però l'escalfar recupera la forma original. Això serveix, per exemple, pels bràquets o per poder ajudar a soldar una fractura. I aquesta seria la part que hem parlat més d'ètica, d'oportunitat i perill, que mitjançant un joc, amb una sèrie de fitxes, on es plantegen una sèrie de preguntes, opinions, etc., els alumnes poden discutir sobre els avantatges, desavantatges, perills, implicacions ètiques que té la nanotecnologia. Per acabar, fixeu-vos, hi ha una web interessant que és del Centre de Recursos de Sant Celoni, on ens plantegen uns materials addicionals al nanokit, per tant també us l'he posat aquí. Aquí teniu també el que seria el contacte Nanoeduca, on ens podeu fer consultes o comentar tot allò que trobeu interessant. Aquí teniu una foto de l'equip que va muntar tota aquesta idea del Nanoeduca i del nanokit. I res més, moltes gràcies. Espero que us hagi resultat interessant. Torno aquí, aturo la presentació per despedir-me i ja sabeu, qualsevol dubte us poseu en contacte amb nosaltres. Vinga, fins una altra. Bona tarda.